Palma Futsal afrontarà aquest diumenge el primer partit de l'any a la pista del Llevant. Els d'Antonio Vadillo cercaran rompre la ratxa de 5 jornades sense guanyar, però no es preveu un partit fàcil. Els valencians són desens i aspiren a entrar als llocs de play-off. La bona notícia per al Palma és la recuperació dels brasilers Eder i Diego Fabro, que reapareixen a València després de les seves respectives lesions. Este año hemos jugado dos partidos contra ellos, uno en pretemporada y otro en liga, en el que ha estado muy igualado, así que allí va a ser un partido muy complicado, pero en el que el equipo lo tiene en mente, que hay que ganar. Sí que es verdad que ha habido progresión en tanto en juego como en imagen, pero realmente lo que necesitamos son los puntos porque de ello vivimos en la clasificación. I bé, qui no jugarà davant el Llevant encara és el brasiler també Diego Núñez, el nou fitxatge del Palma Futsal. L'ala pivot ha estat presentat fa una estona, però encara espera el transfer que li permeti debutar amb el seu nou equip, el Palma Futsal. Núñez ha signat amb el Palma fins al juny de l'any 2019. Yo quiero competir, yo quiero estar dentro del equipo para competir por mi posición, para llegar bien. Hacer mi nombre también, yo quiero triunfar, yo tengo un sueño, ayudar a este equipo, ayudar y triunfar, ¿sabe? Quiero triunfar.